competició consta d'un màxim de 5 rondes, durant les quals les colles han d'enlairar un mínim de 3 castells. En la classificació final es tindran en compte les 3 millors puntuacions de cada copa. El concurs de castells comença amb una actuació conjunta de 6 colles. Els xiquets del Serrano, els castellers de la Jove de Barcelona, la colla jove dels castellers de Sitges, els castellers de la Sagrada Família i els castellers de Sant Pere i Sant Pau. Els xiquets del Serrano estaran al 5 de 7, els castellers de la Jove de Barcelona al 7 de 7 amb la Dulla, la colla jove castellers de Sitges al 5 de 7, els castellers de la Sagrada Família al 3 de 7 aixecat per sota, i els castellers de Sant Pere i Sant Pau al 2 de 7. Va, colla, tio! Minuts, estem aquí! Calma, tranquil·litat, ho sabem fer! Recordem-nos! No l'ha de tancar, a poc! La gent que estem fora, quan tanquem, anem a poc, vale? Tercer cordó, sobretot, a l'hora de tancar. Parem a la gent que ve a darrere i tanquem, val? Poc a poc. Calma, va, nois, ho sabem fer, som collonuts, va, a tope, nois, som-hi, Què, podem o no podem? Sí, ja podem, sí. Vale? Espera. Sí? Sí, estan aixecant. Esperem, Vale, va. Adri! Vale, nois. Hugo! Perfecto. Sí? Vinga, va, vinga. Va, senyors. Com que falta el Jota? Jota! Ai, pensava que era un gos. Ei, va, ara ja, aquí, Cap. Col·loquem el cotxe. No. Escolli. Què diu? Que esperem. Sí, vinga, va, ara sí. Vale, 2 minuts de cafè. Cap, concentrats. Punxadora. Ara bé. Aquí, Som-hi, va. Quartes dins. Agafem dosos. Preparats. 1, 2, 3. Laterals avall. Preparats. Amunt. Entra a primera agulla. Col·loquem a la xaneta. Entra els versos. Vale. Col·loquem peu. Preparats. 1, 2, 3.
pringaran tots.